El comerç de Tortosa Centre organitza per sisè any consecutiu els dissabtes de primavera. La campanya busca dinamitzar la zona centre de la ciutat amb tot un seguit d'activitats lúdiques i d'oci adreçades a tots els públics. Els dissabtes del mes, de maig, del mes de maig i el primer trimestre de juny es donaran a conèixer també els productes de proximitat dels comerços de Tortosa. La campanya arrenca aquest mateix dissabte amb tallers i karaoke infantil dels propers dies destaca la desfilada de moda primavera-estiu a la plaça de l'Ajuntament, on diferents establiments de la ciutat presentaran les seves col·leccions. L'esport també hi serà present a les activitats, amb un torneig de futbol a la plaça de l'Ajuntament el dissabte 28 de maig i tornarà, a més, al comprar al centre t premi, amb descomptes i ofertes i prop de 2.000 regals de premi. Amb aquesta campanya es vol dinamitzar el centre de la ciutat, oferint als consumidors de les Terres de l'Ebre diferents activitats pels carrers, places i establiments comercials i de serveis de la ciutat, amb moltes sorpreses tant per als grans com per als petits sí que tenim, com serien les últimes setmanes, alguns tancaments fruit de la, de la, de la successió familiar, però veiem que també ràpidament aquests mateixos locals estan, estan continuant. Per tant, el, qui en el seu moment va intentar diria que atacar o, o, o intentar fer veure una situació molt, molt dolenta del, del comerç a, a Tortosa, jo li diria que també se, se fes mirar que parles una miqueta més en, en, les, en les entitats per veure que la situació no és tot la bona que voldríem, però que estan lluitant des de tot, en tots els fronts, cada un en el que li pertoca, l'Ajuntament també, per tal de tirar endavant la ciutat endavant i en, sobretot en, en el punt de vista comercial.